Mireia, primer de tot, estàs bé? Sí. Això ha de ser una conversa distesa, vale? Ja saps que nosaltres vam publicar una història a l'Instagram que deia, vols explicar la teva història? Jo la història de la Mar ja la conec una mica, però ens agrada... Nosaltres som defensors de que a vegades no cal anar a l'altra punta del món per conèixer o descobrir històries excepcionals, no? I que no han de ser sempre històries dramàtiques, sinó al contrari, no? Històries de superació, històries boniques, històries divertides, històries curioses, no? I amb tu doncs, ens vam topar a la vida. De fa molts anys ens vam topar. Sí. Ens vam conèixer un dia al Rec, sí, bueno. comprant roba. Et coneixem d'abans, Et coneixem d'abans. Jo et vaig conèixer aquell dia. I, bueno, primer de tot, explica'm qui ets. Jo sóc la Mireia, la mare de la Mar, mare també de la Coral, i bueno, vull dir que et coneixem bàsicament a través de la teva germana, que va ser profe de la Mar, i bueno, per això, arrel del vostre concert, vam contactar amb vosaltres i bueno, tot el rol de lo que heu anat fent, la veritat ens ha agradat molt, tot el tema de Bruna, la Mar ha vingut a veure Bruna, i bueno, quan vas plantejar això vam pensar que la història de la Mar podia ser interessant, o sigui, perquè és una senyora història, bàsicament. És una senyora història, sí. I llavors vam pensar, i per això li vaig escriure al Mateu, dic, us sembla? Va dir, tu apunta, diu, bueno, ja m'apunto, i bueno, i aquí estem, bàsicament. Tu quan vas omplir el formulari vas posar que la història de la Mar era màgica, no sé, emotiva, de superació, drama, i impossible, que jo quasi que canviaria, passaria de l'impossible al possible, no? Sí. Perquè en realitat semblava impossible, no? I va passar a ser possible, no? No ens donaven esperances amb la Mar. Llavors... Em fas un titular de la... Un titular? Així, en 3 paraules. En 3 paraules. Estic improvisando, vull dir que... No, jo també, o sigui que... 3 paraules, diries tu alguna, José Chu, en plan, 3 paraules... No el veieu a la càmera, però també hi ha el pare de la Mar, que està aquí d'apuntador. 3 paraules, no sé, bueno, si vols t'ajudo, Bueno, és que jo diria això, Un milagro, quasi, no? Sí, no sé, Mar és un miracle. La Mar és un miracle. Sí. Molt bé, que fort, És que la història de la Mar és molt forta, llavors ens la vols explicar així, i llavors jo t'aniré preguntant coses, però tu ens l'expliques. Vale, comencem des de... Tot teu. Comencem un 20 de maig, que anem a fer l'eco normal dels 7 mesos, tan feliços, acompanyats amb família, ell, ma mare, la tieta... Aquella època on les ecos es feien amb tota la família, no encara? Sí, exacte. Es feia amb tota la família, anàvem en plan de jo no he anat, doncs em toca a mi, doncs anem tots. Fan l'eco i, bueno, la que fa l'eco diu ui, em sap greu dir-vos, però sembla que comences a quedar-te sense líquid amniòtic i tal. De cop em giro i ma mare no està, la meva cunyassa anda tampoc, i dius, què ha passat? Ma mare marejada, no sé, només de rebre aquesta notícia dius, mama, que és líquid amniòtic, no passa res, anem a fer controls i tal. Tampoc no indaguem més, o sigui, ens comenten que la mare, en lloc de néixer el 5 de juliol, ha de néixer, fan un control una setmana abans, ha de néixer abans perquè hi ha una falta de líquid amniòtic, algo totalment normal. Bueno, doncs comences a fer i tal, provoquen el part del dia 30, bueno, doncs neix el 31, fins aquí, de maig, 31 de maig, i neix la setmana 35. La 35, en principi és una setmana que diuen que ja és una setmana... En principi no havia de res, parlàvem que es veia que era una nena de 2 quilos 400, bueno, doncs, lo típic surt, tot molt bé, un part totalment normal. Sí que és cert que quan només neix ja et diu el metge que tal, diu, ui, aquesta placenta no té bona pinta. Quan la treu i tal, que raro. Però bueno, la nena ve, fan pell amb pell i tal, li fan lo típic, la prova del sucre i surt un pèl alterat. I bueno, doncs ens l'emportem unes hores i pugem a l'habitació. Això va ser un inici de... Mar no va arribar a venir amb nosaltres a l'habitació. Això per mi, que jo he sigut mare fa molt poc, ja em sembla... És molt heavy perquè tu estàs recuperant-te, a mi les anestèsies em senten fatal, i doncs això, i comences entre que estàs hormonalment, ets una bomba, i parles amb ell, quan pugen fa 2 o 3 hores, i per què no puja i tal i qual i no sé què. Bueno, no baixen, doncs no sé, això va ser, estem parlant que era a les 4 de la tarda, a les 10 de la nit, jo encara, sense sentir-me gaire a les cames, en plan, no puja, podem a veure la nena? Sí, baixeu. La nena està a la zona de neonatos, a la deixeu-vos, baixem i superbé, no?
I bueno, vull dir, amb una incubadora i tal, bueno, doncs perfecte, ens la deixen estar. I quan la portareu? Bueno, si tot va bé, demà. Bueno, fan una petita analítica, surt alteradíssima, llavors et dic, la nena no va arribar. Llavors el que fem és baixar directament a fer vida a neonatos a ritme de fan proves, bueno, tal. Qui desconeix el tema, no et preocupis, és que és prematura, si menja bé, no hi ha problema, tu tranquil·la. La típica gent que xerra i no sap de què xerra. Exacte, bueno, doncs clar, i tu espantada, i comencen a parlar-te els 2 dies de... Bueno, potser hem de començar a fer transfusions de sang, o sigui, dius, perdona, de plasma, què és això? O sigui, de defenses, de què ens estàs parlant? Clar. Hem de posar via, com? Una via? O sigui, això què és? No tens ni idea, t'agafa primeriza, vull dir, perquè... Això que vosaltres acabeu de ser pares per primera vegada feia un dia, 2 dies. 2 dies, correcte. I després et trobes que a part, no hi ha, o sigui, a la família sí, havíem tingut nebots, però no una situació d'aquestes com molt propera, el meu germà tampoc, sense experiència, que dius, vale, firma aquí, vas firmant. I la nena, quan podrem marxar? No, és que notem que la nena està inflada, tu no ho veus? No. No és gordita? No és gordita, clar, com ho notes? Bilirrubina, tenia mucho la estación amarilla. Bueno, sí, començava a estar groga. La bilirrubina. Començava a estar groga, però vull dir, comparat amb fotos, que després, si voleu, us podem ensenyar, no tenia... I bueno, segueixen, van passant els dies, lo típic, això, no sortim, no tal, qual... D'allà seguim, cada dia marxàvem els 2 a casa, perquè encara no ens deixàvem estar allà, eren unes quantes hores. Si tu ja tenies l'alta. Correcte. Jo tenia l'alta, eren 3 dies. I és aquesta imatge, no?, de que la mare i el pare marxen cap a casa. Exacte, i no ens podem quedar aquí, no, podeu venir a partir de les 6. I bueno, nosaltres sempre al cotxe parlàvem, això pot ser pitjor? Hòstia, et demostra que aquesta pregunta no l'has de tornar, no la fas mai. Sí, et demostra que pot ser pitjor, horrorosament. Vaig deixar de fer-la en el moment que la setmana fan proves, diuen que creuen que és un problema del fetge, tot això fem proves analítiques, tu traient-te pit per poder-la de no sé què, el típic és un horror, no puja la llet, no saps per què, o sigui... I fan proves, diuen demà han de fer unes proves al clínic i me'n recordo que va coincidir amb un pont d'una segona Pasqua, que a Barcelona les segones Pasques són molt llargues. Doncs un dissabte ens truquen dient que creuen que pot ser un problema de fetge, que encara tal, i que a la privada, pues esto ho veuen complicat, cap a Vall d'Hebron. Sí, directament. Clar, a part és el que et dius, truques als pares o a la família i no saps com dir-ho o com explicar que estan fent transfusions. No és un sentiment molt estrany de... Primer m'està passant a mi, no ho vull espantar, però tampoc no sé com dir-ho. Però tampoc vull viure sola. Exacte. Bueno, els pares baixen, no? Bueno, us acompanyem. Ambulància amb la nena cap allà. No, va sola. Tothom en cotxe, en plan de, en sèrio? Arribes al Super Vall d'Hebron, que dius, per quina porta entro allà? Clar, perquè tu no entreu com a pacients. No, no entres amb la Mar. La Mar ja entra, la col·loquen, entren i tu entres allà i dius, bueno, on l'espero? I algú que està a urgències et diu, no, has d'anar pel materno. Clar, començar a donar voltes allà, esto és...